El govern d'Andorra treballa en la creació d'una denominació d'origen protegida per al vi del país. Així ho ha anunciat el ministre de Medi Ambient, Agricultura i Ramaderia, Guillem Casal, durant la presentació de la Berma 2025 del celler Casus Belli. Casal ha destacat que aquesta iniciativa vol consolidar la imatge de qualitat dels vins andorrans i enfortir el vincle entre el sector primari i la gastronomia. Ha recordat que actualment el Principat compta amb 5 cellers actius, 3 dels quals, Casus Belli, Casa Ubinyà i Borda Sabater, ja disposen del celler de producte de qualitat d'Andorra. A més, enguany les ajudes al sector s'han incrementat un 17%, amb nous suports per hectàrea cultivada. En aquest context, Casus Belli celebra 10 anys de producció i ha iniciat una nova verema marcada per un setembre més fresc del previst, que ha retardat la maduració del raïm. Tot i això, l'enòleg Miguel Medall confia a obtenir una collita excel·lent i a subratllar que treballar a 1.300 metres d'altitud dona vins amb una acidesa natural i una personalitat única. I vosaltres creieu que el vi andorrà mereix una denominació d'origen pròpia? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.